Vols viure una aventura única? Cal viure donant sentit a allò que fem. Cal que fem coses, però fer-les ben fetes. No hem de perdre mai el nord. Estic orgullós del que em van fer viure els meus monitors. I ara, de gran, m'adono que s'ha de ser autèntic per donar valor i sentit a la vida. Vine i junts caminarem a pas valent.